Hola, bon dia. Em dic Laura Pietzi i Artola i sóc la professora de català del Centre Català i us presento aquest grup tan meravellós que és el grup avançat d'alumnes del Centre Català. Avui hi ha una persona que està absent, però ja de seguida es presentaran els altres. Us explico que aquest any nosaltres hem treballat, com sempre, moltes coses vinculades a la gramàtica, al vocabulari, a la comprensió lectora, a la comprensió oral, però, com cada any fent algun tema especial, hem treballat algunes coses vinculades a temes més culturals. Ara us explicaran els meus alumnes. Volem presentar-vos un power, un segundet, ara el posarem, i que l'hem anomenat feina ben feta, com totes les coses catalanes que volen ser ben fetes. Sí? És d'aquest grup avançat d'alumnes. Nosaltres estem llegint aquest any un llibre triat pels alumnes que es diu El pintor d'ànimes, de l'autor Ildefonso Falcones. Aquest llibre parla sobre la Barcelona de començaments del segle XX fins a mitjans del segle XX. És molt, molt interessant i ens va donar incògnita de saber una mica més sobre la pintura modernista catalana, perquè podíem saber algunes coses sobre l'arquitectura modernista, però ens va cridar l'atenció això d'investigar i saber més sobre la pintura modernista. Doncs hem fet, o els alumnes han fet alguns treballs d'investigació i exposicions orals sobre pintors catalans modernistes. Bona tarda, soc la Montserrat. Cada any la Laura, la nostra professora, ens anima a preparar un tema per exposar al nostre grup. Com estem llegint el llibre El pintor d'ànimes, aquest any ens va donar una llista de pintors catalans perquè cadascú en triés un i investigués sobre la seva vida i la seva obra. Així hem conegut Isidre Nonell i Montoriol, del que vaig parlar jo, i que va ser un pintor i dibuixant català considerat com un dels artistes catalans més destacats al principi del segle XX i una figura bàsica del postmodernisme català amb una obstinació per pintar temes que no estaven de moda en els seus temps. Majoritàriament es va dedicar a pintar la gent marginal que vivia al carrer. És famosa la seva sèrie de gitanes. Aquí en aquesta llàmina podem veure una gitana, podem veure aquesta de baix, és un quadre que es diu Esperant la sopa, que està al monasteri de Montserrat, i que en aquesta sèrie de les gitanes, la majoria d'elles estan pintades en actituds d'absoluta tristesa i abatiment i en una paleta de colors molt fosca. Va morir molt jove, en 1911, víctima del tifus. En Pep va parlar de Joaquín Mir i Trinxet, pintor paisatgista, com podeu veure aquí en aquestes llàmines. Va pertànyer al mateix grup de pintors que Isidre Nonell. Es va destacar per pintar a l'aire lliure, també considerat com el pintor de la Mare de Déu per les seves campanyes pictòriques a Montserrat. Va pintar un mural pel Palau de la Diputació a Barcelona. L'assumpte ens va fer conèixer a Santiago Rossinyol i Prats, nascut a Barcelona el 1861. Va ser pintor, escriptor i dramaturg. Té moltes novel·les molt bones i famoses. La xerrada de l'assumpte va ser molt interessant perquè ella va fer una descripció molt completa de les diferents expressions del modernisme del segle XX. Ens va explicar que aquest pintor es reunia al famós cafè Els Quatre Gats, amb Casas, Gaudí, Granados, Picasso i Albéniz, entre altres artistes de l'època.
Bona tarda, soc el Pep. Hem començat a endinsar-nos en la vida, la biografia i l'obra de Jacint Verdaguer, 1845-1902. Màxim exponent de la Renaixença, poeta i fangador es considerava a si mateix. Hem vist la pel·lícula L'enigma Verdaguer de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. L'hem vist i analitzat a classe. I a més, hem gaudit de la poesia de Cinc, Fragment de l'Atlàntida, Le Comte Arnau. Cinc, nat de família pagesa i poeta nat, va escriure: poeta i fangador sóc, i en tot faig feina ben neta, que fango com un poeta i escric com un fangador. Un altre. L'estima de tot un poble encervellades les restes mortals. Una cua llarguíssima de gent de poble va acomiadar les restes mortals de Jacint Verdaguer. Bé, últimament nosaltres, com a bons cercadors, hem considerat que l'estudi de la llengua és justament el que més ens mou per poder fer les classes, no? Cada vegada el volem aprofundir una mica més i aquesta vegada hem buscat les diferències i les igualtats que hi ha entre les diferents zones, que aquí tenim un mapa, diferents zones on es parla el català. El català és una llengua romànica, com altres tantes, i que avui es presenta amb una sèrie de varietats segons el lloc on ens trobem situats. En aquest mapa podem trobar-hi una part nord, una part oriental, una part sud i una zona occidental. En aquesta part oriental, que està fora del continent, tenim les Illes Balears, on es parla també el català, i encara una mica més lluny ens trobem amb un trosset de terra a la isla de Sardenya, que és l'Alguer. El català que es parla a l'Alguer vull considerar-lo, perquè sent que està tan lluny i tan solet, podríem dir, sortit del mapa, es parla un català amb molta il·lusió. L'Alguer està situat a la isla de Sardenya, com dic, a la part occidental, cap al nord de la isla. És una ciutat que encara conserva les muralles d'aquella època i és un tros d'uns 224-250 quilòmetres més o menys i uns 44.000 habitants. En aquest petit trosset trobaríem, si volguéssim, molts records de la Catalunya, perquè la mateixa catedral de Santa Maria és una mostra romànica del gòtic català, amb un campanari que es veu que és imponent, com altres edificis. Bé, si ens hem situat geogràficament, és per veure les igualtats i les diferències que tenim del parlar català. El parlar català es modifica, com he dit, segons on nosaltres ens trobem. Si ens trobem a València, si ens trobem a Lleida, si ens trobem a Barcelona o ens trobem a l'Alguer. Hi ha paraules que són diferents per mostrar o per dir, més ben dit per dir, de certa cosa. Per exemple, quan parlem d'un gos. Si nosaltres parlem d'un gos i som de Barcelona, direm gos. Però si nosaltres no som de Barcelona i fóssim de l'Alguer, diríem cutxo. Una paraula bastant diferent. Ben diferent.
Altres no són tan diferents. Aquesta és totalment diferent. Si jo a Barcelona vull un tros de cotó fluix, ho diré d'aquesta manera, cotó fluix. Però un que estigui a València o que parli el mallorquí em dirà cotó, em dirà cotó, i no cal que posis el fluix. Bé, tant a València com a Mallorca com a l'Alguer, la B baixa, o sigui la UB per nosaltres, no? La B baixa i la T final són molt marcades. Això ho hem vist últimament a la classe, són molt, molt marcades. Per exemple, fent volar un estel, una de Barcelona diria volar, i una altra que no fos de Barcelona, que fos de València o que fos de Mallorca, ens diria volar. O sigui, tant la R final com les T's o aquesta B labial la pronuncien molt. Això ens ha animat a seguir estudiant, ens ha ficat en aquest tema que m'imagino que el seguirem. Si fossin verbs, com veiem aquí en aquest bonica imatge que ens ha donat la Laura, veuríem que si soc del Rosselló diré t'estimi, si soc de l'Alguer te vull bé, si jo fos de València diria t'estime, si jo fos de Barcelona diria t'estimo. Ja m'ho han tallat? He posat moltes gràcies. No sé què fer. No, bé, i de Balears direm t'estim. I les Balears diem t'estim. Bé, aquestes diferències, ja dic i torno a repetir, ens han posat una miqueta inquiets i amb ganes de seguir veient quines són les que ens fan ser més a prop i els que per ahí trobarem que hi ha diferències, no? De totes maneres, aquestes diferències fan una varietat, una diversitat que ens fa pensar més que res en unitat. Per què? Poso un exemple per acabar, no? Que al voltant d'una paella, per exemple, podem tranquil·lament entendre'ns i compartir aquest dinar sense tenir cap problema i parlant sent cadascú d'on sigui. Ara, a l'arròs, potser on hagi estat preparat, també podríem trobar que podria ser diferent. Bé, visquen llavors la diversitat. Sí, i és important la diversitat. Amb aquest vídeo hem volgut mostrar també el que es passa en una classe, que s'ha passat una làmina, que ha quedat una cosa en un costat. Passa això a les classes. Doncs hem fet com una classe normal i hem volgut mostrar el que estem treballant aquest any. Moltíssimes gràcies. Ai, Déu meu, com ha sortit això. S'està gravant. Hem estat molt serios, però a les classes ens divertim moltíssim. Exacte, hem estat molt seriosos. Ara deixo de gravar,